Només 3 de cada 10 científics arreu del món són dones, segons la UNESCO. I de precisament avui celebrem el Dia Internacional de la Dona i de la Nina en la Ciència per combatre aquest desequilibri i fer que més dones i més nines encaminem les nostres carreres cap a la ciència, la tecnologia i també l'enginyeria. Aquesta que veus és la foto de família de científiques i d'investigadores que s'han reunit avui al campus de la Universitat de les Illes. Un dia plegades per combatre estereotips de gènere perquè nosaltres, les dones, continuem sent minoria, sobretot en el sector tecnològic. De totes les persones matriculades a enginyeria, les dones no arribem ni al 25%. Ana Marina es prepara per entrar a la sala de nanosatèl·lits de l'empresa Open Cosmos. Fa 6 mesos que hi té una feina de responsabilitat. Per fer una missió espacial s'ha de construir un satèl·lit. Primer s'ha de dissenyar, després s'ha de fabricar, s'han de fer tests per provar que el satèl·lit va bé i després s'ha de llançar. Pues jo m'encarrego de mirar que tot aquest procés funcioni bé. Com a dona és minoria. De fet, ja ho va ser a la seva promoció d'enginyeria aeroespacial, però tenia clar que allò li agradava. Utilitzar l'espai per fer ciència a la Terra, per veure com està evolucionant la Terra, això sí que m'ho pareixia molt interessant. El bot puede recoger toda esa información. Na Marisa lidera un equip expert en intel·ligència artificial, una feina, la relacionada amb la informàtica, que se sol associar més als homes. És difícil, al començo, si eres minoria, pues que te escuchen, ¿no? Y hay mucha... Yo sí he notado en programadoras jóvenes que hay mucha inseguridad. Es veuen més dones en la branca biològica, sanitària o mediambiental, com Marta Marcos, professora de física i investigadora de l'IMEDEA. Hi ha dones que acaben les carreres de física, de matemàtiques i de ciències en general, però no n'hi ha tantes dones que arriben a una posició acadèmica rellevant. Això vol dir que hi ha diferències pel camí. Hi ha dones que es queden pel camí. La maternitat, diu, és el que frena moltes vegades la carrera de les dones en el món de la ciència. Elles continuen assumint més responsabilitat familiar. I això impedeix, de certa manera, que tinguin les mateixes condicions després per accedir a una plaça fixa de professor o d'investigador. En el cas d'una carrera científica, nosaltres ens vam valorant, per exemple, per publicacions científiques o per projectes de recerca. Clar, en aquests moments en què tens una aturada, aquests mesos no els podràs recuperar a nivell de producció. Per tant, és una aturada que se veurà reflectida a la carrera. Moltes fites encara per assolir la igualtat d'oportunitat de les dones en el món de la ciència. I encara més accions per commemorar aquest 11F. Aquesta més deslocalitzada la trobam a Sineu, on des d'avui estan exposades 22 il·lustracions de dones balears de les àrees que esmentam. Estan firmades per l'il·lustrador Luis Resines, qui n'ha inclòs 3 de sineueres, com aquestes dues, Antònia Tugores, que és enginyera de dades del laboratori, i Anna Díaz, que és biòloga. En conjunt, la mostra està formada, ja ho dèiem, per 22 dones balears que fan feina en el camp de la ciència, la tecnologia, les matemàtiques o les enginyeries. La plataforma 11F Balears, amb la complicitat de l'Ajuntament de Sineu, és qui ha organitzat i dinamitzat aquesta exposició, que estarà activa fins al proper dia 8 de març a dins del consistori. És un honor estar amb Alicia Cintas, amb la Roberta, amb la Beatriz. No sempre s'està dins aquest grup de gent. I ja t'he dit, visibilitzar que encara hi ha molta diferència i que s'ha de millorar i que hi ha molt de camí per recórrer. Entonces yo creo que hay que hacer cada año duplicar el movimiento y las acciones para que todas estas niñas que ahora están pensando qué estudiar, pues decidan escoger también libremente carreras como las matemáticas, las ingenierías y las tecnologías.